La Unitat de Normalització Lingüística de la Diputació de València presenta Contes de Nadal. Soc Joan Borja i contaré el conte Viatge de Nadal d'Enric Valor. A primeries del segle XX, a la vila joiosa, serena i marinera, hi havia una saborosa indústria de fabricació de xocolata. I hi havia també viatjants que anaven amb carro a vendre la negra i aromàtica mercaderia per les cases i els mercats d'Alcoi. El camí més transitat per aquells expedicionaris de la vila era el port de Sella o dels Todons, que serpejava primer entre bancals d'oliveres i garrofers i s'enfilava després muntanyes amunt entre la descarnada crestallera de l'Aitana i els abruptes contraforts de la Serra de Penàguila. Allà per l'any 1900, segons conten els vells, un matí assolellat del 24 de desembre, dos carros atapeïts d'onces de xocolata muntaven per aquell camí del port de Sella. Un dels venedors, el Jordi, que anava darrere, era home vell i esprimatxat, però vigorós encara. L'altre, Jesús, era un jovençol alt, cepat i bru, amb aire satisfet i de superioritat. Caminaven en silenci, cadascú a la vora del seu carro, fins que Jesús es va apropar al vell i van moure conversa. Van parlar del xocolata i de si arribarien o no a temps de vendre tota la mercaderia allà amunt, a Alcoi, durant les festes nadalenques. Jesús tenia ambicions, projectes. Sí, jo ara m'esllomaré uns anys, li va comentar a Jordi, però no vull estar-me tota la vida així com vostè, pels camins, fins a la vellesa. Jo tindré més d'un carro i carreters que treballaran per a mi. I Jordi, que no sabia què dir-li, va deixar caure després d'un silenci. I esta nit de Nadal. I què, que siga nit de Nadal? Va replicar Jesús. Farem nit a Sella, va explicar Jordi. Jo havia d'haver eixit ahir, però el meu germà va caure malalt, cosa de no res, i tot s'ha fet en retard i a correguda. Però esta nit, la nit de Nadal, ni els desgraciats com nosaltres no haurien d'anar pel món. El jove el va contradir, amb vehemència i tot. Deixes estar. Jo he eixit a bona hora. Em sobra temps per arribar al Alcoi el dia de Nadal i m'estimaria més fer nit al col·legi. Vull saltar el port dels Todons abans de la mitjanit. No està bé això, objectà el vell, somrient-li. Perquè tu eres Jesús i tu has nascut esta nit. Jesús va mollar també una rialleta. Mire, jo he eixit a guanyar-me la vida, a prosperar. Ja li ho he dit, no és cosa d'anar badant per hostals i hostalets. Jordi desaprovava aquelles paraules. Ell pensava fer nit a Sella, com havia dit. Feia fred. Allà a l'hostal, ja s'ho imaginava, hi hauria una foguera, xiquets que cantarien cançons, gent vermella de les flames del foc i de la catalana de vi negre, tot plegat un rebombori dolç i casolà que li llevaria el cansament de l'ànima i del cos. Van parar a dinar a Orxeta, donaren un bon grapat de recapte a les bèsties i continuaren fent camí cap amunt. Si Déu vol, jo faré nit a Sella, insistia de tant en tant el vell Jordi. Ja veurem, qüestionava el jove. El cas és que, quan arribaren a Sella, ja era foscant. Allà, ja a la mateixa falda de l'Aitana, els baixava des de la carena una alenada glacial. La van emprendre pel poble i van anar de cap a l'hostal, on Jordi, efectivament, va trobar aquella gatzara que somiava i que sabia de memòria. El foc a la llar.
els xicons que entraven i eixien alegres i cantaires, gent coneguda que els saludava. Jordi i Jesús, en aquell ambient càlid i remorós, tan acollidor enmig de la nit freda, soparen ben sopats. Però tanmateix, el jove es va entestar a prosseguir el viatge. Bé, va accedir Jordi, ja que ho vols així, t'ajudaré a enganxar la mula. Entraren a l'estable on poc abans havien deixat els animals, agafaren la mula del ramal i van eixir al pati. Calents del foc, el fred els hi va flagel·lar sense pietat. Iu, s'ha girat el temps, es va preocupar el vell Jordi. Què? No farà res, feia a la contra el jove, tot ple de suficiència. Jordi bellugava el cap amb disgust i mentrestant l'ajudava a enganxar el carro. Jo de tu no eixiria, fill, li continuava dient. Pot nevar, és fàcil, i llavors un home sol a la muntanya no és ningú. Jo no vaig trobar un ert fa anys, no vull ni recordar-me'n. Però Jesús no es va immutar. Ja ens veurem per al coll, vellet. Jordi li va obrir la portalada. Jesús hi va eixir amb el carro i uns minuts després se'l va engolir la fosca soliua del camí del port. Jordi, ja sol, se'n va entrar de nou a la gran cuina de l'hostal, es va aposentar en un racó ben calent i es posà a guaitar l'alegria interminable del jovent i de la mainada. Jesús, mentrestant, avançava coll amunt en aquella nit de mitja lluna. El fred pujava per moments. El record de l'acollidora sella restava tancat amb pany i clau rere el misteri de les muntanyes. Amunt, amunt, continuaven les ratxes dures i crues d'un vent que udolava com un llop dins el pinar. Però Jesús feia sempre el cor fort. Va, m'aporega de no res. És una nit de Nadal com una altra. I com ha de ser una nit de Nadal en estes serres, si no? Però el vent el fiblava, el traspassava, i la seua remora al bosc cobrava brams i udols de borrasca. La nit s'enfosquia a poc. La llum del ciri del fanalet semblava destacar en la negror i enllumenava tètricament les roges anques de la mula. El vent, a ratxes, temptava de traure el carro del camí i, vora seu, els precipicis obrien la seua bocassa invisible al costat mateix de les cunetes. I l'ànima de Jesús, tan dura i inconscient moltes vegades, s'anava encollint a poc. Només pensava en el desig de passar el port aquell dels Todons i d'arribar de matinada al col·legi, on potser encara trobaria caliu a la foraca de l'hostal per a calfar-se les mans, el cos i l'ànima. Per aquest pensament sentí brollar-li dins el cor un goig fort i jovenívol. També va tenir una altra alegria, el silenci de la muntanya. Sí, perquè sobtadament havia parat el vent i l'havia envoltat el silenci. Però era un silenci estrany i sinistre. Jesús caminava i caminava. De sobte es va dur la mà a la galta, on notava que se li apegaven com uns mosquits frígids que el picaven i el cremaven com si foren brases, amb un fred diminut i intens. «Què és això?», es va dir en veu alta. Però ell massa i tot ho sabia. Començava a nevar. Nevava. Es va esborronar de cap a peus. «Arri! Arri!», cridà. Amb el mànec de la tralla va picar despietadament les anques enfredorides de la mula. L'animal, llavors, va fer una curta correguda costa amunt i ell a la seua vora. Però el pantaix prompte els va vèncer.
Damunt, en la proximitat del port, la nuvolada s'espesseïa i augmentava la foscor. Ara ja no veig res, es va dir una mica covardit. Com podia ser? Ell, tan agosarat, de tanta espenta per a tot en la vida. No pensava que s'estava fent ric, hora rere hora, dia rere dia, i que allò no era més que un entrebanc de tants entre ell i la fortuna? Es va posar a riure. Així, patint és com es fan els diners, pensava. I després vindrà el descans i la llibertat. El ventijol tornava a moure i aquell carro endiastrat era un garbell, tot ple de forats. Pegà un parell d'estirades a les regnes. Avant, amunt, no tardarem a arribar. Sí, senyor, faria nit al col·legi. Nit de Nadal, i què? Així es feien els diners, patint i treballant. I per això hi ha uns homes que manen per damunt dels altres. Es va trobar esgotat. Sentia una son estranya. S'adonà també que obrir els ulls li costava un bon esforç. El va atemorir un pensament. Si s'adormia, es quedaria gelat. Baixaria del carro, aniria a peu. No tinc més remei, repetia de baix en baix. Caminaria, s'hi escalfaria, i unes poques passes endavant trobaria que planejaria la maleïda carretera, aquell endemoniat camí, i de seguida notaria que arribaven al capdamunt, al beneït capdamunt del port, i que a mà dreta, el mas del port els obriria la porta. Un portal enllumenat com el de Betlem, va dir com entre somnis abans de decidir-se a baixar. Però què passava ara? El carro s'havia parat bruscament. Jesús saltà a la carretereta i tots dos peus se li van estacar sencers fins al coll de la cama dins la neu. Quanta neu hi havia ja! Anem, muleta, anem! Arri! Avant! Però les rodes del carro continuaven estacades, falcades. Ell mateix feia un bon esforç per desestacar els peus cada passa que pegava. Avant, calia seguir avant, estirada la regna amb violència. Ara nevava més, i el que era pitjor, tornava a moure el ventet que raïa, que el traspassava talment com si no portara roba. Aquella neu del dimoni no parava de caure'n, els colgaria o colgaria tot. Deixà el carro i va anar a poc a la vora, al recés del vent, a la cuneta, per a aixoplugar-se davall les branques espesses d'un pinatell. El vent venia a ratxes, alenava com un monstre immens, i en un dels silencis que de tant en tant concedia, va sentir una veu llunyana que clamava: Jesús! Jesús! Com es podia sentir de tan lluny? Una suor freda li va humitejar el cos. Tenia por. Por d'infant. Una classe de por que havia oblidat feia molt de temps. Provà de destapar-se una mica l'orella, però ja no sentí cap cosa, cap altra veu, cap altre crit misteriós. Jesús comprenia que no es trobava al món de tots els homes. Aquella veu que havia sentit potser era mentida, una mentida del vent i dels tornaveus de les muntanyes. Un somni. Qui l'havia de cridar? A ell, que era home que tenia pocs amics, que quasi sempre estava sol. Recolzat a la vora del camí, davall del pi que l'arredossava, va aguaitar cap al carro. L'entreveia al davant seu, dèbilment enllumenat pel fanalet, i també veia la mula, com una ombra desdibuixada entre les volves de neu. De tota manera,
se li apareixien en una positura estranya, estrafolària, i el cor li va fer grans batecs i va comprendre que havia d'anar al carro a veure què era allò rar que hi notava. Va fer una passa avant i va caure agenollat. Els membres se li enravenaven com en una paràlisi. Es va arrossegar lentament. Li feia molt de mal tot el cos. Jesús, tu tan valent. Jesús, tu tan forçut, es deia sense paraules. Quant de temps trigà a travessar aquelles poques passes sobre la neu i el gel? El carro havia tombat cap avant i la mula, de genollons, quieta, roscada, estava com adormida. L'animal no patia, estava quiet. Jesús es va arrossegar a genollons fins a tocar el morro mig colgat de l'animalet. Ja no alenava. Ah, pobra mula. Per fi, sobtadament, ell es trobava bé. Estranyament bé. Ja no el fiblaven aquelles agulles del fred. Quina son, va badallar resignat, i es va deixar caure suaument, amorosament, vora el cap de la seua mula, i així es quedà, abraçat al coll encara tebi de l'animal. I s'adormia, ben adormit, sense cap angoixa ni dolor. Veges, quin goig, ja podia nevar ja. I sí que continuava nevant-s'hi, tant que la neu els va colgar en poc de temps, com si volguera abrigallar-los. L'esperit de Jesús s'havia refugiat en un racó íntim i calent del seu cos, allà endins, en aquell laberint fosc on habita allò que som, allò misteriós que en ell era ja la porta del que no som. Se sentia una criatura menuda que dormia plàcidament. Quant de temps que no s'havia lliurat a manifestar-se com allò que era de veres. A pesar de la corpenta i del coratge, un xiquet, una criatura. Jesús, un infant. La nit de Nadal. A més, naixia aquella mateixa nit, no? Com deia aquell allà avall. Però ara venien a destorbar-lo? Molta gent. Per què no el deixaven gaudir d'aquella dolça son? Jesús, Jesús, li deien en veu baixa. I Jesús encara va poder veure una llum clara i una cara blanquinosa d'home vell i cansat de les maldats del món. I li va tocar la barba, llarga i blanca com la d'un patriarca. I una dona jove i bella el mirava de molt prop, tota compassiva i maternal. No va saber res més. L'endemà no. Va ser l'endemà, no l'altre, el segon dia de Nadal. Ell retornava, recuperava el sentit i parlava a tots, a Jordi, a l'amo del Mas del Port, a uns carreters de mitjana edat, colrats i vermells que voltaven el llit. Què ha passat? Què ha passat? Com ha estat això? Ens has donat molt de treball, Jesús, li deia Jordi. Quan va començar a nevar, vaig dir a l'hostaler que havíem d'anar per tu. Jo m'havia alçat de tant en tant del racó del foc i guaitava l'oratge per la finestra i vam eixir a trobar-te. Però de tan lluny? Sí, i vam patir de veres, saps? Perquè érem 5 i ens emparàvem els uns als altres. Que amunt que vam trobar. Ja estaves arribant pràcticament a la vora d'esta casa del port. Però, escolta, feia Jesús tot esbalaït. I la seva cara es transfigura per un pensament esborronador. Així són tots? I el que tenia la barba tan blanca i tan llarga?
Jo estava enmig de la neu i el de la barba blanca em va socórrer primer que ningú. I la seva dona, tan jove, tan bonica, com havia vingut també en aquella crua nit? Es miraren els uns als altres i entre ells va córrer una pregona esgarrifant-se de superstició. Mira, Jesús, no hi havia cap dona, ni cap home de barba blanca. Si no és que... va retrucar Jordi, tot esborronat de temor. Es va fer un silenci. Jo, el que sé de cert, conclogué Jesús, eixint-li una llàgrima viva, és que sí que he nascut la nit de Nadal. Viatge de Nadal, d'Enric Valor, podcast realitzat per Nacho Andreu per a la Unitat de Normalització Lingüística de la Diputació de València. Adaptació de Joan Borja.